Catalunya es mostra optimista davant la possibilitat que l'Ajuntament pugui resoldre el problema dels vessaments fecals dels pisos planes. P/C es congratula que el govern municipal hagi inclòs dins dels pressupostos municipals del 2017 una partida destinada a aquest arranjament, després de les seves reiterades peticions fetes pel grup que es remunten a una proposta del ple del novembre del 2015. Plataforma espera que l'Ajuntament faci pagar les obres de reparació als bancs, els que considera veritables culpables del problema.